Defles Globetrail 600 DK, un vehicle que ens ve full equip. Defles no escatima en detalls. Fars full LED, antiboira frontal, tot el xassis packet, que vol dir que porta tots els components a nivell de seguretat, de llums automàtics, assistent de frenada, assistent de canvi de carril i el fre d'estacionament és elèctric. Aquests vehicles venen amb un confort espectacular. Tota la zona de menjador ens dona molta amplitud. Totes les finestres són integrades. I el bany és el bany compacte, amb una porta d'entrada i d'accés molt gran, amb una zona molt interessant per fer el plat de dutxa i bons emmagatzematges. El llit de Defles sempre és un llit de 195 per 150, amb finestra a la zona dels peus, que ens donarà molta il·luminació conjuntament amb la claraboia. Aquestes Defles venen amb tot l'equipament, amb l'esglaó elèctric d'entrada, amb el tendal de Thule, us les muntem amb placa solar, amb equip multimèdia, amb retrocàmera. Aprofiteu els Defles Days. Aquest vehicle sortia a 73.000 euros i ara el teniu per 69.700.